Laura, et faig el vídeo on podràs veure com faig les paelles. Sempre depenent dels ingredients que tinguis disponibles. Jo, per exemple, he obert la nevera i això és el que tenia. Preparada? Començo. Bé, aquests són els extris que faré servir. A la dreta, paellera on la faré. A l'esquerra, la paella on aniré fregint-ho tot. Darrere veuràs un pot on calentaré el brou. A la dreta, un pot per mesurar la quantitat d'arròs. Aquests són els ingredients de què disposo per fer la paella. Una ceba mitjana, un tomàquet natural, tomàquet fregit, una pastanaga, 2 alls, un pebrot, una safata de xampinyons, un paquet de gambes congelades, un pot de cigrons, no cal passar-los per la paella directament, pots posar-los a la paellera. Un bric de brou cuit, si la paella fos de peix, doncs brou de peix. També veuràs que hi ha un recipient amb una picada i una botella de vi blanc. Evidentment necessitarem oli, sal i pebre. Començo ficant el brou al pot, a calentar a foc lent. Aquí tenim les verdures que tallaré a trossos petitets. La ceba, sobretot, ben tallada, ben petiteta. Aquí veiem tots els vegetals talladets, que a continuació aniré fregint per parts. Les gambes congelades les passo pel microones. El suc que desprenen l'aprofito i l'afegeixo al pot del brou. Així tot aquest brou tindrà una consistència més bona. Poso l'oli a la paella de fregir i començo a calentar a foc mig. Els 2 alls ens serviran per veure si l'oli ja està calent, perquè quan comença a estar calent l'oli els allets es van fent i es va fent xiqui-xiqui-xiqui. Netejo els xampinyons a l'aigüera per treure-li la sorra que sempre porten i començo a fregir-los, com la resta dels ingredients. A foc mig i de tant en tant remenant perquè no es cremin. A mesura que es va fent, ho vaig posant a la paellera. La ceba ja he comentat que s'ha de fer a foc lent, anar remenant perquè tota es vagi fent. Ha de quedar una mica torradeta, com es veu aquí. Un cop estigui la ceba, s'afegeix el tomàquet fregit, sal i pebre, es col·loca la picada i un rajolinet de vi blanc per donar-li més gustet de tot. Es va rebenant fins que tingui un color més aviat fosc i tot estigui una mica més espès, el suc aquest del tomàquet i la ceba i tot això. Quan estigui, s'ajunta tot a la resta de la paellera. A continuació, s'afegeix el brou, unes 3/4 parts del pot, i et guardes una part final perquè segurament la necessitaràs perquè el gra estarà una mica cru encara. Mesures l'arròs, uns 150 per persona. Si en poses més no queda tan gustós. I quan estigui fent xup-xup, li afegeixes l'arròs. Remenes perquè quedi ben repartit i comptes uns 18 minuts. Vas remenant de tant en tant perquè no s'enganxi, Si vas veient que s'apropa al final, fas un tas a l'arròs i encara està una mica dur, i afegeixes l'altra part de brou que t'has reservat. Quan hagin passat els 18 minuts i creus que el gra ja no està cru i el brou ja s'ha evaporat, tanques el foc. Li poses un drap a sobre i que reposi durant 2 minutets i després ja el podràs servir. Tot això que t'he explicat és el mateix procediment que pots fer servir quan facis una paella amb diferents ingredients. Si un dia, per exemple, la fas de peix, doncs vas passant per la paella un per un els ingredients i com ja has vist vas col·locant el suquet que va desprenent al pot del brou. Desitjo que et surti molt bé i ja saps, si tens algun dubte, m'ho dius i ho parlem.
vale? Petonets.